I totes i a tots. Aquí estem avui un grup de persones que estem aquí en aquesta taula que representem precisament el col·lectiu de treballadors i treballadores de la Direcció General de Medi Natural i dels Espais Naturals Protegits. En aquest sentit, us assegurem, a tots els que estem aquí, que ens acompanyen i que els agraeixo molt que ens estiguin acompanyant, que com a representants d'aquest col·lectiu avui estaríem molt més a gust treballant als nostres espais naturals o als nostres llocs d'ofici, no? Però la veritat és que la realitat és molt tossuda i ja fa molts i molts mesos, per no dir anys, que estem fent tota una sèrie de reivindicacions i com que no se'ns ha escoltat i sentim que com a treballadors públics que som, que al final l'única cosa que volem és oferir el nostre simplement coneixements, professionalitat i talent i que se'ns estiguen tractant de la manera que se'ns està tractant com a treballadors, que som serveis públics i tenim aquesta obligació de servei públic, doncs estem obligats avui a fer aquesta roda de premsa i denunciar tota una sèrie de temes que són ja crònics i estructurals de fa molts anys i possiblement com a persona que soc, no sé si de tota la casa, però com a mínim a nivell d'espais naturals soc de les més antigues, per no dir la més vella, crec que tinc una mica la possibilitat de poder, com a mínim, fer una introducció a tot el que després comentaran els meus companys, però contextualitzar per què estem aquí, qui som i d'on venim i per què realment estem fent aquesta roda de premsa. I per això començaré, si em permeteu, en una diapositiva que ja veu que el títol és Desconnectats per la natura, una gestió mai vista. Això ho anirem desgranant. I és un tema una mica complex. Per això, com és complex, intentarem fer-ho de la millor manera possible perquè es pugui entendre. Però és evident que si en algun moment hi ha algú que tingui la possibilitat o el dubte, podeu preguntar-nos en qualsevol moment. Desconnectats per la natura és el lema que hem utilitzat per aquesta roda de premsa. Per això fa molts anys que estem arrastrant tot aquest tema. Al final de tot, què som? Doncs som un col·lectiu molt petit, perquè som 245 persones. Estos dies hi ha col·lectius com els mestres, els metges, que són moltíssima gent, i nosaltres d'aquí també ens sumem a les seues reivindicacions, però nosaltres som molt petits, som 245 persones pràcticament, més o menys, d'alt baix, a la Direcció General, però no per això som menys importants, perquè representa que som, pràcticament, gestionem un 32% del territori del país, de Catalunya. I això se diu molt prompte, però el moment del dia a dia i de l'acció del dia a dia és molt i molt important pel país, perquè són els nostres espais naturals que els hem de protegir, els hem de conservar i, a més, els hem d'ajudar a que siguin espais on poguéssim, d'una forma sostenible, mantindre a les nostres poblacions o persones o activitats al territori. I aquesta diapositiva, d'alguna manera, és una mica el que introdueix per contextualitzar que som pocs però som importants. I, per tant, ens han de sentir i ens han de fer escoltar. Dins de tota aquesta gestió de tots aquests espais naturals, n'hi ha alguns que tenen una gestió molt més sobre el territori, una gestió molt més important sobre el territori. I aquests són els espais naturals protegits, que, com veieu al llistat, som pràcticament, estem parlant sempre de la Generalitat de Catalunya, perquè evidentment hi ha més espais que estan gestionats per la Diputació o per altres organismes, però en aquest cas estem parlant dels treballadors de la Generalitat de Catalunya, per tant de la Direcció General de Medi Natural. En aquest cas, volem fer observar que, fixeu-vos en la fotografia, que els espais naturals estan repartits per tota Catalunya. I també per llocs, molts dels que venim aquí, que estem aquí, venim de llocs rurals, en espais molt territorialment deprimits, en falta de possibilitats econòmiques i socials i econòmiques. I creiem que els parcs són un instrument al territori per dinamitzar, per conservar, evidentment, perquè és la principal base de la nostra feina és la conservació de la biodiversitat i dels espais naturals, però
és evident que també fem una funció molt més important. I valoritzar i posar en valor tots aquests territoris als espais rurals no és un tema menor. I els parcs naturals són instruments i ho estem fent. I ho estem fent i hi ha estudis que diuen que d'un euro invertit, com l'estudi que va fer la Caixa en el seu moment, que d'un euro invertit als espais naturals hi ha un retorn d'un 8,8%, com 8,8 euros de retorn. Això són xifres que cada vegada s'estan inclús augmentant en relació al que s'està generant per l'activitat que generen els espais naturals als llocs on estan situats. I això me ve a continuació de que fem una mica de resum de quines són aquestes funcions, i que, com veureu, és evident que, ja ho he comentat, el més important és la conservació dels espais naturals, la conservació dels hàbitats i dels sistemes ambientals i tot el que es deriva de la conservació, però també els espais naturals són llocs on se genera tota una activitat per, sobretot, valoritzar, com he dit abans, valoritzar els espais naturals i tots els territoris del voltant on estan inscrits aquests parcs. Volem lluitar per la sostenibilitat d'aquests espais i lluitem cada dia, tots els que treballem als espais naturals, per dignificar la gent que som d'aquelles poblacions, per dignificar les activitats tradicionals, per dignificar el que són els territoris rurals en cada un de les varietats i de les diversificacions que hi ha a tot el territori de Catalunya. Treballem en valorar el patrimoni cultural. Treballem sobretot en la sensibilització ambiental, l'educació ambiental i tot el que se deriva d'accions de voluntariat. Treballem per desenvolupar el turisme sostenible a través de moltes accions que després us comentaré. En definitiva, també volem que els nostres espais naturals tinguin desenvolupament socioeconòmic i que la població local se senti orgullosa de tindre la conservació i l'espai natural com a escenari de la seva vida del dia a dia, que també és important. Per tant, la feina que estem fent no és menor. No és menor. I per posar alguns exemples, tot això està fet per una sèrie d'equips de gent, de professionals, que estem treballant este dia a dia als espais naturals. Evidentment, la Direcció General ens dona molt de suport perquè forma part de tot el que seria la gestió integrada des de dalt cap a baix. Però els equips dels parcs i dels espais naturals protegits fem totes aquestes funcions, des de plans de projectes de conservació i biodiversitat, recerca, seguiments, plans de millora urbana, rural, gestió forestal, prevenció d'incendis, treballem en manteniment d'espais naturals, infraestructures, equipaments, regulació de l'ús públic. En turisme sostenible hi ha 10 parcs naturals que s'han compromès en ser certificats en la Carta Europea de Turisme Sostenible i tenim 450 accions en 5 anys que desenvolupem a través de la Carta Europea. 274 empreses turístiques que estan acreditades amb la CERS i per tant vinculades als parcs. Tenim programes de parcs i museus, tenim programes de cultura i antropologia, promoció de productes locals a través de marca feta al parc, fons documentals. Tot això, juntament amb una activitat important d'educació ambiental i sensibilització, que és també un dels pilars bàsics dels espais naturals, en més de 2.895 activitats que només fem directament als parcs, a nivell d'activitats de lleure i educatives, o 192 activitats de voluntariat ambiental a través de les taules també de voluntariat i altres mecanismes. Per tant, això, que la gent entengui que és molta feina que s'està fent des dels parcs. Però, què ha passat? Que buscant d'alguna manera organitzar-ho com a estructura dins dels propis parcs, tenim diferents àrees i estem organitzats en diferents àrees. Però aquestes àrees, que són, evidentment, a través de la direcció del parc, l'àrea de gestió econòmica i administració, l'àrea de protecció i recerca, l'àrea d'ús públic, educació ambiental i voluntariat, l'àrea de manteniment, l'àrea de millora rural i socioeconòmica. Poden haver més àrees, però estructuralment la major part ens estructuren d'aquesta manera. I el lògic seria que tot això, que totes aquestes àrees tinguessin d'alguna manera ja, des de fa més de 40 anys que han començat la declaració dels parcs, que tinguéssim ja una estructura clara i contundent, sabent cada un les funcions que ha de fer i cada un situat al lloc que ha d'estar
en funció de les responsabilitats. Això no ha passat. En 40 anys no ha passat. I arriba un moment en què dius la dinàmica dels espais cada vegada se'ns està demanant més feines, cada vegada se'ns estan demanant més responsabilitats, cada vegada se'ns estan posant més programes damunt de la direcció i de la feina de la gestió, però el personal sempre som els mateixos. I de vegades tenen que assumir àrees, 2 o 3 àrees, una sola persona. I això és insostenible. I pràcticament van començar a treballar les reivindicacions i les demandes fa, mireu, per posar-li una data, perquè van començar molt abans, per posar una data, 2015-2016, recordeu que es va començar a treballar amb la llei del que seria, o del que ha de ser, però no sabem si serà, de la llei de la natura, de l'Agència de la Natura. Recordem en reunions en les secretaries generals en aquell moment que ens diuen: no patiu, que tot això que esteu denunciant de la manca de personal, tot això, no patiu, que això ho arreglarem tot en l'Agència de la Natura. Això el 2015-2016. Està la llei s'està generant, això ja sabeu que és lent, però mentrestant buscarem solucions alternatives per anar guanyant temps, per veure si a través de la pròpia creació de l'agència podem resoldre totes aquestes situacions. I llavors allí sí que ho farem tot ben estudiat, ben estructurat, amb tot el personal que es necessita. I els tontos de natros, que feia anys que ja estàvem, mos ho vam creure. Vam dir, doncs mira, vinga, va, esperem que això sigui així i tirem milles. Van tirar milles, però què passa? Que un dels problemes que sempre hem tingut amb els 40 anys de parcs que portem és que, si us fixeu amb el quadre, hem sigut una miqueta la marioneta de la Generalitat. Hem sigut, jo crec, l'única direcció general que hem anat canviant de departaments, cap aquí, cap allà, de directors generals, de consellers. Clar, tot el que d'alguna manera tu començaves a iniciar en un procés de negociació, o bé per les eleccions, o bé per canvi de departaments, o bé per canvi de directors generals, o bé per canvi de consellers, acords polítics, cap aquí, cap allà, ara canviem, s'anava perdent altra vegada pel camí. I han passat anys i anys, i un dels problemes que hem tingut és el fet de que haguessin canviat en els últims pràcticament 15 anys, fixeu-vos, el quadre és brutal. Això no ha passat a cap direcció general de cap departament. Llavors, clar, ens sentim una mica que som una miqueta la marioneta és a dir, llavors, quan arribem a un departament ningú ens vol, perquè clar, aterrissem i és un problema per a cada departament. I fins que no es genera una altra vegada tota la problemàtica, no es comença a entendre tot el que representem al conjunt de la nostra feina, tornen a passar 2 o 3 anys i tornem a veure un canvi. I així hem anat tenint els problemes que tenim en aquests moments, que no hi ha una estructura clara de personal i no estem ben estructurats. Per tant, tot aquest dèficit estructural que hem anat arrastrant durant tants i tants anys no és responsabilitat dels treballadors. El que no pot passar és que aquesta desestructuració, tota aquesta manca d'uniformitat i de realment tindre-nos en sèrio, haguéssim d'assumir, els treballadors, haguéssim d'assumir aquesta responsabilitat. Això no pot anar així. Per això estem una mica aquí, perquè ja estem una mica cansats de que passen els anys, que ens diguen que sí que ho solucionaran, i encara estem així. Va vindre la pandèmia. La pandèmia, tot això es va aturar una mica, però l'última direcció general que vam estar van dir, com encara estaven posats amb l'Agència de la Natura, farem una cosa, farem un programa, presentarem uns programes, almenys se van espavilar en buscar alguna solució. Farem uns programes temporals, es van acollir a un programa que es diu Programa Temporal per al desplegament dels instruments de gestió de la xarxa Natura 2000 a Catalunya 2022-2025, que ara es coneix com a MAP. Aquest programa
era un pedaç, com tants i tants de pedaços havien hagut anteriorment, a través per anar creant mínimes estructures de suport als parcs. I van dir, bueno, doncs tindrem 3 anys, era un programa per 3 anys, col·locarem a molts dels tècnics que feia 10, 15 o 20 anys que treballaven als parcs d'una manera completament desestructurada i sense cap tipus de base funcionarial i estructural, però que eren totalment necessaris per a fer funcionar els parcs. Doncs tota aquesta gent, una part important d'aquesta gent, els van col·locar en aquest programa, en el qual fèiem feines pròpies del propi programa de Xarxa Natura 2000, però també continuàvem fent feines estructurals dels parcs. D'acord? Situats en aquest punt, van dir, en aquests 3 anys ja crearem les bases i crearem les estructures, o bé a través de l'Agència de la Natura, o la solució per veure com podem fer tot aquest tipus de solucions definitives. I es treuen 38 places de nous interins, que són aquestes del programa temporal del MAC. I comencen a treballar 38 persones, moltes, que passen de les antigues a aquest programa, fent feines, com dèiem abans, i algunes noves que s'incorporen a través del programa que havien de fer el seguiment de la Xarxa Natura 2000. Estem situats l'any 2023. Molt bé. Comencem a treballar i quan penseu que són 3 anys, el programa era 3 anys, acabava a l'octubre del 2025, és a dir, l'any passat, a l'octubre del 9. Al mes de juny, la gent comença a dir, ui, ens està acabant el programa i aquí no s'ha mogut res. No hi ha places creades estructurals, no hi ha oposicions per a poder accedir a cap tipus de plaça i comencen a hi haure moviments per a que la direcció general fos conscient que a l'octubre tindríem un problema si això no es resolia. No hi ha reacció i per pressió dels treballadors i dels directors dels parcs, escolteu, hi ha una reunió en la consellera provocada sobretot per la pressió dels treballadors. Hi ha una reunió al setembre en la consellera on són conscients de que a l'octubre les 38 persones desapareixien i ens quedàvem al parc en un 30% menys de personal i a vegades en alguns parcs un 100% de persones que desapareixien. Clar, això era una bomba de rellotgeria. A través, com sempre, pedaços, doncs fem una cosa, farem un programa de reforç de 29 places de 9 mesos. Perdona, 24 places. De 24 places per 9 mesos. A veure si així mentrestant tornem a guanyar temps i podem donar alguna solució estructural a tota aquesta gent que porten tot aquest munt d'anys treballant, més la necessitat de les places estructurals dels parcs. Entremig de tot això passen més coses, que després també ja m'hi referiré. I com les coses no s'acabaven de solucionar i els programes no acabaven de posar-se per poder la gent començar, torna a haver una altra reunió, perquè hi ha una manifestació per part dels treballadors al mes de febrer davant de la conselleria i la consellera ens va rebre. I la consellera va ser conscient que en aquell moment tenien un problema i va donar l'ordre que s'havien de crear unes places estructurals i que a més s'havien d'anar posant tota una sèrie de reunions per anar solucionant tots els problemes de personal que estaven reivindicant. Febrer. S'han anat fent escrits, s'han anat fent per part dels sindicats contactes amb els directors generals, els directors de serveis, els subdirectors, jo aquí ja no sé qui s'ha contactat, però del mes de febrer pràcticament fins ara la setmana passada, el mes de maig, no va haver oficialment cap reunió per poder treballar tots els temes que s'havien de treballar a nivell de personal. Què passa? Que se'ns ha generat un problema i és que aquestes places, aquestes 24 places, eren 9 mesos, teòricament eren 9 mesos, però amb la nova llei que va sortir, amb el tema del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea que deia que l'administració no pot tindre personal més de 3 anys d'una forma interina, sinó que els ha de fer fixes, i s'inventen, que no sabem d'on ha sortit, i ens diuen que a partir d'ara
se creen les places, és a dir, se creen les places estructurals, surten 38 places estructurals, on la major part de la gent que venim històricament treballant, o que venen històricament treballant, tenen que tindre, per a poder accedir, simplement accedir, a poder-se presentar, tenen que passar 6 mesos de desconnexió amb l'administració per poder-se presentar. Clar, què ha passat? Que han sortit les places estructurals i la major part de la gent que portava més, que havia anat engalzant una i una altra i un altre contracte, ara no té 6 mesos de desconnexió. I tenint tot el dret a poder-se presentar, no es poden presentar. Per això diem desconnectats, perquè estan desconnectant gent d'un sistema que fa més de 20 anys que estan treballant, que tenen talent, que tenen coneixement, que tenen una experiència tremenda. Els territoris, has de conèixer els territoris per realment saber-los gestionar i pogués fer la millor gestió, i ara els estan expulsant per una cosa que no sabem encara, ningú ens ha donat per escrit, d'un acord que diuen que són tots els departaments, de que per poder-te presentar necessites estar desconnectat de les mateixes feines durant 6 mesos. Això és completament irracional. I ara ens trobem moltíssima gent al carrer, en tota l'expertesa i en tot el talent que tenen, i el més injust, que fa més de 3 anys, i més de 10, i més de 15, i més de 20 anys que estan treballant als parcs. I com no han tingut la capacitat de resoldre-ho durant tots aquests 40 anys, això recau ara sobre els treballadors. I nosaltres això no ho podem admetre ni ho podem permetre. Per això estem aquí. Però és que a banda de tot això, de tots aquests problemes que s'han generat en aquests últims 3 anys, portàvem arrastrant altra gent dels parcs, que molts són funcionaris, i que també reivindiquem des de fa molts anys que se'ns acapari simplement els salaris a les responsabilitats que estem assumint. Jo soc una de les persones afectades. Soc de l'àrea d'ús públic, fa 40 anys que treballo al parc, que porto la responsabilitat de l'àrea d'ús públic, educació ambiental i voluntariat, moltes vegades tot sola, i cobro molt menys que qualsevol persona que porta a l'àrea d'ús públic d'altres parcs. Sense això, juntament amb 5 persones més d'altres parcs, ho han demanat per escrit, van fer tots els passos administratius fa més de 3 anys i ens ha tocat anar al jutjat, perquè no se'ns va ni escoltar, ni contestar. Hem anat al jutjat, 3 persones laborals han guanyat i encara ara estan enviant escrits perquè els reconegui des de quan van guanyar fins ara, i encara al contrari. Se'ls diu que se'ls ha de posar, se'ls ha d'adaptar la feina al que cobren. És a dir, jo això no sé com se fa, però bueno. Sensibilitat 0,0. Empatia 0,0. Per no dir menys. D'acord? Els directors dels parcs fa molts anys que estan reivindicant que tenen molta responsabilitat perquè, com hem dit abans, no gestionen només la gestió de la conservació, gestionen molts de programes, moltes activitats socioeconòmiques, relacions amb alcaldes, amb sectors econòmics, sectors socials, agricultura, pesca, caçadors. És a dir, els directors tenen una responsabilitat que a més són càrrecs de confiança, i per tant, com a càrrecs de confiança que, com veurem en acabat, se'ls poden carregar en qualsevol moment, què passa? Que aquesta gent, només per ser càrrec de confiança, haurien de cobrar molt més. I no cobren. I cobren molt menys que gent que té la mateixa responsabilitat. Els directors també fa molt de temps que ho reivindiquen. Tampoc no s'ha solucionat. Aquí tenim gent del RAE, que el RAE és la gent que porta tots els temes de gestió econòmica als parcs naturals, i per tant el RAE tenim uns recursos propis, i generen tot el que seria la part de gestió econòmica, per tant també tenen una responsabilitat. Aquesta responsabilitat també fa més de 2 anys, que també o 3, que l'estan reclamant. Se'ls va donar una xifra que era ridícula, i no ho han acceptat, i fa 6 mesos que van dir ja ho mirarem, i tampoc no se'ls ha dit absolutament res. Hi ha gent laborals
que fa més de 20 anys que també treballen als parcs, que també els han dit que sortirien les places, que tampoc no els han dit absolutament res i no saben res. Per tant, què és el que venim avui a denunciar? Que com a treballadors públics que som i de la responsabilitat que tenim, com a mínim ens mereixem el respecte de que se'ns escolti. Se'ns pugui donar com a mínim l'oportunitat de defensar-nos, d'explicar què és el per què reivindiquem el que reivindiquem i que se'ns puguen d'alguna manera ajudar a solucionar els problemes, que no estem reclamant res que no sigui, ni estem demanant tractes de favors, ni estem demanant augments de sou, estem simplement demanant justícia, que se'ns reconegui per lo que fem i per lo que som. I aquesta roda de premsa, al final el que volem és fer evident i fer-ho públic, perquè n'estem una mica cansats. I jo, que porto 40 anys, per mi, us ho dic de veritat, és una situació que hem passat molts de problemes als parcs, molts, i hem tingut situacions molt heavies, i la gestió dels parcs és complicada, però la manca d'empatia d'esta direcció general en aquests moments jo no l'havia viscut mai. Poden hi haure caràcters, les persones poden tindre millors dies o pitjors dies, però que es preocupen de la manera que s'estan despreocupant, dels problemes reals de la gent dels parcs i del que això comportarà a nivell de gestió, perquè comporta problemes a nivell de gestió, que ara el meu company us ho explicarà. Tot això és una mica el que venim a denunciar. Som gent, treballadors, que ens hem deixat la pell, tant professional com a vegades personal, perquè he plorat com a gestora d'una part del parc, he plorat per tot allò que m'he sentit i que per defensar el parc i per defensar la Generalitat, i que ara m'he vist obligada a última hora, quasi bé a punt de jubilar-me, a denunciar la Generalitat. Això, perdoneu-me, però no és de rebut. I això vol dir que alguna cosa està fallant en aquesta direcció general. I per tant, jo ara passaré la veu al meu company, que ell precisament parlarà de com tots aquests problemes de personal i tot el que està passant a la direcció general ens està influint en la gestió del dia a dia dels parcs i la gestió dels espais. Una introducció que ha estat molt aclaridora. Jo voldria començar parlant d'aquesta manca de sensibilitat que ja ha ressaltat per resoldre aquesta manca estructural de personal, que té repercussions no només en els parcs naturals, sinó també a la resta d'espais naturals protegits, que formen part, molts d'ells, formen part de la xarxa Natura, que és una xarxa europea d'espais naturals protegits. Però el que provoca també és que no s'executin o no es duguin a terme com cal totes les mesures de gestió o conservació per conservar la biodiversitat que aquests espais necessiten, o que s'apliquin les millores rurals, o que es desenvolupi la gestió de la regulació de l'ús públic, que pot tenir impacte sobre la biodiversitat. A més, cal afegir que no es valora la professionalitat dels seus propis treballadors i que es realitza una tasca imprescindible. I a més, no s'implica com caldria, i això és greu, en el compliment de les seves obligacions que marca el nostre marc legal sobre protecció del medi natural. I ara us relatarem uns quants exemples per visualitzar el motiu de la nostra queixa i de la nostra molèstia. El primer de tot, el que volem destacar és la destitució del director dels parcs naturals, del Parc Natural dels Ports, el que demostra que, tot i que hagi desenvolupat una tasca imprescindible, sigui incapaç de fer compatible tots els usos i les pressions que hi ha en un parc natural amb la conservació del medi natural, el nostre director general, per pressió política, l'ha destituït. I és una manera de menystenir i apartar-nos als professionals, no tenir en compte els criteris tècnics que un director general, primer, hauria d'escoltar i atendre aquests criteris tècnics, si estan raonats, defensar-los, com en aquest cas. I què passa? Que això desencadena una amenaça molt greu, que és, si hi ha queixes, podeu ser destituïts. Això és una conseqüència molt greu. El que no es defensi els treballadors i professionals com cal fa que perdi tota la ciutadania, perquè pot haver una gestió dels parcs naturals molt desequilibrada, i pot ser desequilibrada cap als lobbies, cap a les pressions, cap a moltes pressions o molts lobbies que el que intenten no estan pensant en la conservació, i des de la direcció dels parcs naturals també tenen aquesta funció de fer compatible i trobar aquest equilibri.
Una altra mancança que volem destacar és aquesta mancança estructural, no només afecta els parcs naturals, és explosiva, té efectes a tota la direcció general, a totes les tasques de conservació de la biodiversitat. I, per exemple, volem denunciar una manca molt greu a l'àrea de contractació, que provoca que molts projectes i molts contractes no es desenvolupin com cal. I vol dir que la nostra direcció general no està executant projectes que són útils per conservar. I perquè hi ha un col·lapse, i els treballadors que estan en aquesta direcció general portant contractes no tenen la culpa. El que hem d'aconseguir és que hi hagi més personal per poder desenvolupar tota l'empenta de tots els professionals de la Generalitat que proposa projectes i que queden encallats. Per exemple, un exemple molt clar d'aquesta gravetat. Porta 18 mesos aturada la contractació de la Secretaria Tècnica que ha de donar recolzament a la implementació de la Carta Europea de Turisme Sostenible. Això és un fet molt greu perquè tenim més de 270 empreses compromeses amb el territori per fer turisme sostenible. Doncs això no s'està donant al servei, les demandes que tenen aquestes empreses compromeses no estan tenint aquesta assistència i deixa al peu dels cavalls els pocs treballadors que puguin quedar a les àrees d'ús públic. Això és una mancança molt greu. Més conseqüències d'aquesta falta d'implicació, de no posar el personal que pertoca. Tenim més de 700 espècies de fauna i flora amenaçades a Catalunya. En aquests últims anys, quants plans de conservació o de recuperació s'han aprovat? Molt pocs, només el pla de conservació del litoral del Montseny i pocs més. I per suplir aquesta manca de lideratge, de posar personal i de donar compliment al marc legal que s'ha imposat la mateixa Generalitat, que és conservar correctament aquestes espècies amenaçades, s'inventen, per d'alguna manera donar una cobertura per dir que compleixen, els plans multiespècies. Aquests plans multiespècies, en de bloc, serà un pla de conservació o de recuperació per moltes espècies, però que hi ha el risc que si nosaltres no som capaços de treure els plans que pertoca per cada espècie, si fem un de general, incloent moltes espècies que tenen característiques i requeriments molt diferents, molt distints unes de les altres, trobarem un pla que pot ser molt laxe, molt soft, molt lleuger, molt tou i no posi tots els objectius i les mesures de protecció necessàries que necessiten aquelles espècies específicament. I això és molt greu. I és una manera també de suplir, de dir, mira, faig un pla multiespècies, dono cobertura a aquestes espècies, però no s'està treballant seriosament per fer-ho com caldria. Una altra manca de voluntat política és la falta d'implementació dels instruments i normes de gestió que necessiten els nostres parcs naturals. Clar, nosaltres penseu que els gestors necessitem normes molt clares que proporcionin seguretat jurídica. Doncs l'estratègia de biodiversitat de Catalunya 2030, l'ES Natura, preveu que s'aprovin 10 plans especials dels parcs naturals que no en tenen i 3 d'espais del PEI. Doncs només s'han aprovat 2 d'aquests plans especials. En queden 11 encara. D'aquests últims 6 anys només ha fet 2 d'11. A més, tenim el problema que molts d'aquests que s'han començat a fer la tramitació estan molt endarrerits. Estem a la fase inicial. Alguns dels pocs que han finalitzat la tramitació, encara que no estiguin aprovats, per pressions polítiques queden aturats. Tenim l'exemple del Pla Especial del Parc Natural del Cadí, que porta 3 anys aturat per una decisió política. Això és molt greu. I, en canvi, hem de saber que 7 d'aquests parcs naturals que no tenen el Pla Especial, en el seu decret de declaració, en la seva llei de declaració, ja marca que és obligatori que en un període de 2 anys tingui aquest Pla Especial de protecció. I no el tenen. Això, doncs, li treu unes normes molt fermes en seguretat jurídica per poder gestionar aquests espais. Un altre exemple d'aquesta implementació de projectes que a més no estan previstos en el marc legal són les ordenacions soft dels usos dels espais naturals protegits, que es volen fer amb un acord voluntari, sense personal, sense pressupost a darrere i que no tenen cap valor normatiu. No hi ha cap norma darrere, és un acord voluntari. D'alguna manera això es vol suplir en part, per exemple, la mancança de plans especials, però el que s'ha de fer és treure els plans especials que donen seguretat, han fet tot un procés en el qual han participat la societat,
hi ha un procés molt llarg, una diagnosi, una determinació de les mancances, de les normes que hi han d'haver, etc. Suplir-ho d'aquesta manera és màrqueting, és una manera de dir que ja estàs fent alguna cosa, però depenent dels acords que puguis i que qualsevol dia d'aquestes es poden desfer. Llavors també un altre exemple d'aquesta estratègia política per substituir els instruments legals són els protocols de coordinació que poden haver en diferents sectors de la Generalitat i concretament un que hi ha amb el sector forestal, amb la branca forestal. Són uns acords que marquen unes directrius i uns mandats als treballadors de la Generalitat que estan signats pel director general, però de nou no hi ha cap expedient administratiu, cap acte de consulta, cap participació pública, no hi ha cap informe d'avaluació tècnica ni jurídica de la direcció general. I podríem dir, bé, si aquests protocols entressin en una qüestió organitzativa, de com s'han de coordinar la direcció general amb la direcció de boscos, etc., doncs podríem entendre bé, està en el seu dret com a director general, la direcció general, de plantejar com t'has d'organitzar i com preveure els diferents conflictes. Però és que hi ha mandats específics que van en contra de procediments legals administratius. Fins i tot tècnics que estan en un grup de treball del sector forestal li han plantejat ja fa més de 2 anys tots els problemes derivats d'aquests protocols. I portem 2 anys sense resposta i sense contesta d'aquests informes molt ben detallats dels experts en gestió forestal que té la direcció general i que no s'estan atenent. I, per exemple, aquest protocol podria aclarir en quins moments hem de sotmetre un pla o un projecte forestal a avaluació d'impacte. I molts d'aquests no els estem sotmetent com marca l'article 7 de la llei 21/2013 d'avaluació ambiental. Això és greu, també. Molts d'aquests protocols també suposen una ingerència política en la llibertat que han de tenir els tècnics en l'exercici del compliment de la defensa del marc legal i normatiu. I, per tant, són d'interès públic i de l'estat de dret. I no una decisió política pot estar en contra de l'interès comú i que marquen la nostra legislació que ens hem dotat. Jo, perquè s'entengui bé aquesta intromissió, voldria que visualitzéssim un hospital i en el qual el gerent sigui el director general. El nostre director general és el gerent. El gerent d'un hospital nosaltres esperem que sigui capaç d'organitzar, de veure les mancances de personal, si hi ha una baixa poder cobrir-la, on podem trobar proveïdors més barats del material de l'hospital, etc. Però què pensaríem si aquest gerent d'aquest hospital li diu a un cirurgià com ha de fer una operació i s'intromet a la seva capacitat i contravenint els protocols o el coneixement tècnico-científic de com s'ha d'operar per fer estalvis o per anar més ràpid. Això és inconcebible. O que una doctora vol fer un tractament i el gerent s'intrometi en com ha de fer aquest tractament, la durada o les sessions que hagi de fer en aquest pacient. Doncs és el que està passant amb aquests protocols. És una intromissió de dalt cap a baix molt greu i que té repercussions també legals. I això s'ha de denunciar. Un altre exemple molt clar és la creació dels consells d'alcaldes. Una altra vegada, sense cap normativa ni cap marc legal que el recolzi, per d'alguna manera contrarrestar l'òrgan rector dels parcs naturals, que sí que és un òrgan col·legiat i té una normativa de darrere. Això torna a ser una altra ingerència política. Després també volem denunciar que no es valora la professionalitat, no es defensa prou la professionalitat del personal de la direcció general i es perd talent. I que tenim personal molt qualificat, amb molta experiència. I el que fa és que llavors no fem una gestió eficient dels recursos i de tota la potencialitat que podríem executar. I llavors també el nostre director general no aprofita el gran capital professional per consensuar o millorar les polítiques de conservació i gestió. Sovint està més preocupat de la seva figura, de proporcionar la seva figura. Moltes vegades llançarà un projecte per comunicar-ho, per semblar que està fent moltes coses, però que en aquest projecte darrere no hi ha un projecte ferm, tècnicament consensuat, detallat i ben executat. No, és un projecte, una idea, la llença i vinga. I mentre, doncs, els treballadors també suportant una pressió molt gran del director general quan ja estem saturats i doncs ens falta aquesta manca de personal. Això seria bàsicament el que voldríem traslladar a tothom. Interpretació. Cal dir que mentre que el govern està portant a tramitació parlamentària una llei, la llei d'ocupació pública,
que justament és una llei en què posen l'accent de que permetrà retenir el talent. Per altra banda, la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural el que està fent és expulsar els seus treballadors, els seus serveis i de les seues unitats. Expulsar persones en experiència i expertesa clau en la gestió del patrimoni natural del país i de la biodiversitat. No és normal, ni es pot tolerar de cap de les maneres, que una mala praxi en la gestió d'unes places en parcs naturals durant aquests darrers mesos acaba repercutint sobre els treballadors. Uns treballadors que acaben sent sacrificats per haver fet la seva feina en un grau de professionalitat molt alt. No és normal, deixa molt que desitjar, que interins de la Direcció General se creguen més la funció pública, el servei al ciutadà, que el mateix que lidera aquesta Direcció General. No és normal. Aquesta persona justament el que hauria de fer és veure la potencialitat que té aquest personal i dins dels marges legals poder-la incorporar a l'equip. I més tenint en compte tot el que han dit, insisteixo a dir, els meus companys. No es pot tampoc normalitzar de cap de les maneres totes les mancances que venim arrossegant fa molts anys, als que se sumen les poques nouvingudes durant aquesta legislatura. Si es vol afrontar els reptes de país en matèria mediambiental, cal disposar d'una infraestructura ferma, una infraestructura exigent, ben dotada i que estigui exempta d'aquestes ingerències polítiques i d'aquests lobbies que dia rere dia entorpeixen el treball i qüestionen el treball basat en criteris científico-tècnics i, lògicament, deixen en una greu situació de vulnerabilitat als treballadors. Un clar exemple d'això, justament, és la destitució del director del Parc Natural dels Ports fa uns mesos. Una destitució que posa de manifest aquesta dinàmica que al cap i a la fi va generar un missatge de desprotecció i desautorització envers els treballadors públics que tenen la responsabilitat de vetllar tant per la conservació del patrimoni natural com per complir i fer complir el marc legal que en deriva d'aquesta tasca que fan. Aquesta situació deteriora les condicions de treball, deteriora la confiança interna i, per no dir, que compromet greument la seguretat jurídica, la qualitat en la gestió ambiental del país i la credibilitat de les institucions responsables de protegir els espais naturals. Al mateix temps, la manca de recursos, d'una planificació efectiva i de voluntat política per desplegar els instruments previstos legalment, està provocant un empobriment clar i sostingut en el temps de les polítiques ambientals de Catalunya. La substitució de plans específics per estratègies genèriques, l'ús de protocols sense cobertura normativa i la paralització reiterada d'instruments de protecció evidencien una forma de governar que prioritza la gestió immediata de la política per damunt de la responsabilitat ambiental del país. En el Dia Europeu dels Parcs és curiós perquè el govern referma en que cal reforçar la relació entre persones, territoris i ecosistemes. Està molt bé això. I ho fa amb el lema de connectats per la natura. Mentrestant, el treballador que treballa dia rere dia en aquesta conservació, en aquesta natura, en preservar aquesta natura que tenim, està cada cop més desconnectat. És per tot això que exigim responsabilitats i demanem, sense més demora, 3 punts, només 3 punts. Per una banda, la resolució de totes aquelles mancances plantejades al llarg d'esta roda de premsa, atenent en tot moment quina és la prioritat en cada cas i, lògicament, fent front, com requereix, d'una solució ràpida i efectiva a l'accés a aquestes places d'estructura que, al cap i a la fi, fa molts anys, més no, molts de mesos, que venim cobrint. En segon lloc, exigim la creació d'un departament propi, on la conservació del patrimoni natural sigui el pal de paller d'aquest nou departament. I en tercer lloc, i no menys important, exigim també la destitució imminent del màxim responsable de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural, el senyor Marc Vilaur. Aquesta destitució ha estat acordada per majoria en Assemblea dels Treballadors de la Direcció General. En tot això, i ja per acabar, vull dir que l'acte que presenciem avui és un acte inèdit. Mai abans s'havia vist este reguitzell de despropòsits que acabem d'enumerar avui i s'havia vist tampoc, que realment és per estar
alegres per aquesta banda la unió que hi ha entre els diferents treballadors de la Direcció General i en especial dels Parcs Naturals. No ho dic jo, ho diuen companys que porten molt de temps treballant-hi, que això no s'havia vist mai. Si ens remuntem inclús a l'època de la creació dels primers parcs naturals als anys 80. Per tant, en aquest sentit, el que demanem és que les respostes per part del govern, d'aquest govern de tothom, estiguen al nivell de les circumstàncies. Dit això, res més a afegir. Gràcies a tots gràcies per la vostra atenció, gràcies per estar aquí avui. I si us sembla bé, passaríem, si hi ha, al torn de pregs i preguntes. Gràcies. Fora micro,